primer de tot, Xavier García Albiol, exalcalde d'aquesta ciutat. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per ser aquí al Badalona 360. Parlarem de la proposta, parlarem de les reaccions. Abans, eh, si et sembla correcte, escoltem el que ha dit Miquel Iceta just a les primeres declaracions que ha dit eh, a Televisió de Badalona, just després de formalitzar públicament la seva investidura com a eh, primer secretari dels socialistes catalans. Fa uns dies el propi Xavier García Albiol deia que no trobava entre els regidors socialistes ningú capaç de ser alcalde i avui sembla que ha canviat la seva posició i ara deia que voldria fer una moció de censura amb nosaltres. El PSC no farà una moció de censura de la mà de Xavier García Albiol. Avi, t'esperaves aquesta reacció del partit dels socialistes davant l'oferiment? Pues la, la veritat és que no, perquè qui fa la proposta, qui llença la idea d'una moció de censura, qui llença la idea que el Partit Popular hi participi, amb aquesta moció de censura, donant els vots, però sense formar part del govern, sense que hi hagi cap tipus d'acord de legislatura, no és el Partit Popular, no som nosaltres, és el Partit Socialista, que la setmana passada es va fer una, una peregrinació eh, per tots els mitjans de comunicació nacionals explicant aquesta, aquesta idea no?, que el Partit Popular donés els vots al Partit Socialista, encara que tinguin eh, un terç dels vots eh, que té el Partit Popular, encara que tinguin menys de la meitat de regidors, que els donéssim els 10 vots per poder forçar aquesta moció de censura a canvi de res, a canvi de que hi hagi un canvi de govern a Badalona. I el que hem fet nosaltres és dir, d'acord, creiem que a Badalona fa falta un canvi de govern, aquest, aquest canvi de govern entendríem que el lògic o normal és que vingués per, eh, per part o l'encapçalés qui va guanyar les eleccions, que vaig ser jo en aquest cas, però el Partit Socialista deia que no, que l'alcalde tenia que ser l'Àlex Pastor, que és el seu president de, de grup, que tenien que governar ells, i nosaltres quedar fora, quedar a l'oposició. Doncs pues és el que nosaltres hem anunciat. Com que creiem que a Badalona el pitjor dels escenaris és que segueixi governant la CUP, que segueixi governant a l'actual govern municipal, doncs pues escolti, li donem el suport, encara que no ens assembli bé, li donem el suport al Partit Socialista. La meva sorpresa és que ho anuncio, el que ells em demanaven, i el, en 50 minuts doncs, sura l'Iceta desmentint el seu propi partit tindran bueno, pues, que aclarir-ho ells i és que no puc dir una altra cosa sempre eh, s'havia defensat que si es proposava un govern alternatiu o usatres havíeu defensat que evidentment havia de ser el partit popular com a llista més votada qui encapçalés eh, l'alcaldia o qui encapçalés el govern, aquest canvi de projecte Uh, o aquest canvi que s'ha realitzat, aquest ha, uh, ha sigut d'avui. Nosaltres entenem que la millor opció per Badalona és que governi aquell que ha tingut la confiança als veïns. I aquí el que ha tingut la confiança als veïns ha estat la candidatura que allò encapçalava, que vam treure 4.000 vots més que fa 4 anys, que vam passar d'un 33%, un 34 i mig cent dels vots i que vam ser primera força política a 30 dels 34 barris de la ciutat de Badalona aleshores el Partit Socialista fa un any i mig va decidir donar-li l'alcaldia la, i el govern a la CUP. Eh, en aquests moments, eh, la setmana passada, eh, varen manifestar que era inaguantable el que estava passant a la ciutat de Badalona, el desgovern que hi havia, que volien ells encapçalar una majoria, una moció de, de censura i que el PP els tenia que limitar perquè amb el PP no volien saber res, però es tenia que limitar a donar-li els vots. Bé, doncs és el que he fet, donar-li els vots. Per què? Perquè dels escenaris, el eh, menys dolent que s'està plantejant en aquests moments, entre que segueixin governant la CUP o que hagi un govern eh, socialista, cosa doncs, que a mi em sembla que personalment que és inadmissible, però bueno, és igual, doncs pues, entre les dues opcions preferim donar el suport al Partit Socialista per a veure si torna la, la, dignitat a la ciutat de Badalona. El que passa que a mi em sorprèn i li dic amb tota sinceritat que el Partit Socialista, després de fer l'oferta que és la el que ells estan demanant, Eh, pues surti el primer secretari del PSC des de Barcelona dient que d'això res, desautoritzant amb els pobres de, de, de Badalona, perquè el que demostren és que per el Partit Socialista prefereix que segueixi governant la CUP abans de que puguin governar ells mateixos la ciutat de Badalona, cosa que és del tot insòlita. I així, en aquestes condicions que es posaven, eh, es parlava també que en el que esperaríeu que sortissin les llistes amb els nous regidors eh, que proposava el Partit dels Socialistes sempre, i, i que podria ser acceptat sempre i quan no hi hagués ningú que estigués l'altre dia al Palau de la Justícia, a la ciutat, perdó, a la ciutat de, de la Justícia. Això deixa el PSC poc marge de, de maniobra. Per tant, un govern alternatiu sense el PP és inviable a Badalona? Escolti, eh, jo crec que no és viable, però aquí el que està defensant un govern, o el que defensava fins fa sis hores, un govern alternatiu al Partit Popular sense el Partit Popular, en el Partit Socialista de Badalona. Li tindria que preguntar a ell. Jo crec que l'única opció viable que hi ha a Badalona és que governi el que ha guanyat les, les eleccions amb el suport dels Ciutadans, amb el suport del Partit Socialista. Si ells no paren de repetir cada dia que l'opció passa per al Partit Socialista i altres forces, doncs endavant. Home, jo sí que avui he plantejat de dir aquí tenen els 10 vots del Partit Popular, però a canvi només els demano una cosa que em sembla que és lògica i és que amb aquest govern no estiguin aquells que van sortir a la fotografia el dia 12 d'octubre estripant una resolució judicial. És l'únic que demano, o sigui, que no estigui ni la CUP ni tampoc estigui Esquerra Republicana. A partir d'aquí, vostè, que està dient que pot articular una majoria, aquí té els meus vots, sense cap condició, el Partit Popular ens quedem fora i vostè governi amb qui cregui per tirar la ciutat endavant i per sortir davant d'aquest descrèdit. Clar, el descrèdit de debò per al Partit Socialista a Badalona ha arribat quan el seu secretari general, el Miquel Iceta, diu el que estan dient els meus companys de Badalona no serveix absolutament per res a callar eh? i d'emoció moció de censura, res de res, i a seguir amb la CUP, bueno, pues que s'ho facin mirar, escolti, que s'ho facin mirar. Si això m'ho fes a mi al meu partit, li dic amb tota sinceritat, eh? però això són qüestions personals. Si a mi el meu partit em fa el que I Miquel Iceta li ha fet a l'Àlex Pastor, que és el secretari dels socialistes, jo me'n vaig a casa amb la cua, vamos, entre les cames de la vergonya que passo de la, dos, de la desautorització. Ara, cada un és com és, i, i el senyor Pastor i els, seus quatre, i els tres socialistes que hi ha a l'Ajuntament, les tres més, perquè són quatre en total, faran el que creguin oportú. Jo, després de la desautorització del seu partit, me'n anava cap a casa. Senyor ja, veu, veu, veu potser el partit dels socialistes entrant en aquest eh, en aquest govern si s'allunyen les tesis independentistes? Em fa una pregunta molt difícil. Miri, és molt difícil. És molt complicat que les tesis independentistes del govern de Badalona eh, s'allunyin o acabin marxant perquè qui està governant a Badalona és la CUP és Esquerra Republicana i, per tant, no renunciaran a un projecte ideològic doncs, que porten a, a, des del primer dia. No? Per tant, jo això no, jo això no, no, no ho espero. Vostè em diu, eh, veu el Partit Socialista? Dic, escolti, jo el Partit Socialista, després de veure el que he vist avui i el que he vist la darrera setmana, que a deixat... Miri, eh, jo li vaig a dir amb tota la sinceritat, per arribar els regidors, els 10 regidors del Partit Popular, els nous regidors i jo, els meus companys, acceptar renúncia a una que creiem que és legítim i és eh, poder governar a la ciutat on vam guanyar les eleccions, crec que és legítim des d'un punt de vista personal i polític. arribar a renunciar a això després d'haver de guanyat les eleccions perquè pugui governar el Partit Socialista, que és el que ens havia demanat. No, no és que ho ha demanat el Partit Popular, és que ho demanen ells. I els 50 minuts eh, sortir i dient la contrària, home, jo em puc esperar qualsevol cosa d'aquest partit socialista absolutament eh, des, desdibuixat i absolutament eh, descol·locat. A mi em fa molta pena, eh? A mi em fa molta pena perquè a Badalona jo crec que hi ha persones que voten socialista i que aquests espectacles no, no se'ls mereixen. Mm -hmm. Fins i tot, i ja per acabar, ha eh, anunciat a la roda de premsa al matí que estava disposat, fins i tot, a no presentar-se com a... o a no ser el candidat del Partit Popular si això podia ajudar d'alguna manera a aquest canvi de govern. Ara, eh, el la seva formació seguirà explorant diferents vies per intentar tirar endavant aquest canvi de govern o no? No, però no? Si, si el Partit Popular... Bé, el Partit Popular, eh, quan va sorgir el conflicte del 12 d'octubre, creiem que d'allà es tenen que eh, treure responsabilitats. I jo crec que algú tindrà que assumir alguna responsabilitat de l'imatge que hem vist aquests dies a la nostra ciutat. Això no pot quedar com si res, però aquesta és una segona, una segona fase. El que nosaltres no vàrem plantejar en cap moment perquè sabíem de l'actitud del Partit Socialista, o sigui, el Partit Socialista està molt còmode governant amb la CUP i la pròpia alcaldessa ho deia, nosaltres estem molt còmodes amb ells, estem molt bé, o sigui, i com que això ho sabem, eh, nosaltres no vam plantejar la moció de censura. Per què? Perquè sabíem que el Partit Socialista eh, no estaria per la idea de eh, fer un canvi a la ciutat la meva sorpresa i eh, la dels meus companys ve quan és el propi Partit Socialista, sense que ningú li pregunti, sense que ningú li demani, que diuen Té que ha d'haver un canvi a la ciutat i la volem liderar nosaltres eh, i que el Partit Popular ens doni els vots però que es quedi fora. Aquí tens els vots i ens quedem fora. Ai, a l'hora de la veritat, s'han espantat i han tirat. Han tirat enrere, això em sembla, jo no sé jugar a cartes, eh, al pòquer, però això em sembla que m'han dit que es diu anar de farol, em sembla que m'han dit que és d'anar, però home, em fa pena que per un tema tan important com és la imatge i la gestió de la ciutat de Badalona, eh, escolti, el Partit Socialista actuï amb aquesta frivolitat i amb aquesta irresponsabilitat que ha pogut veure no tan sols tota Badalona, sinó tota Catalunya i tota Espanya. Em produeix molta pena i molta llàstima. Senyor García Albiol, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Sé que avui ha tocat córrer d'aquí cap allà. Moltes gràcies, de debò, per ser Encantat. aquí al Badalona 360.